Per fi ha arribat el moment desitjat. 180 minuts per davant per tornar a ser equip de segona B. L'Espanyol B juga aquest diumenge a 5:45 l'anada del play-off d'ascens davant la Societat Deportiva Compostela, un històric que ha passat per moments complicats i que somia amb tornar a l'elit del futbol nacional. El filial, que ha completat una temporada notable, busca l'excel·lent. L'Espanyol B afronta amb molta confiança aquest partit. Els blanquiblaus saben que el Compostela serà un rival complicat, però confien en mantenir la bona dinàmica. L'entrenador perico Carlos Castro parla de la importància dels detalls. Nosotros pensamos que es una eliminatoria de 180 minutos. Lo que está claro que es un partido muy importante para tener las ideas claras, no tener en ningún momento ansiedad, hacer el trabajo que nos hemos marcado durante la semana y mostrar nuestras armas, que son las que nos ha llevado a estar donde estamos. El capità Lluís López, un dels qui va patir el descens la passada temporada, veu la plantilla amb confiança i diu que l'equip ha de mantenir aquesta bona línia per intentar assolir l'ascens. Sí, penso que s'ha d'aprofitar, no? No és el mateix que vindre de perdre l'últim partit de Lliga o empatar. Al final l'equip està competint molt bé. Després de que ha pujat a David ens hem encaixat molt bé amb el Carlos, que el coneixíem ja, i la veritat és que l'equip ha respost molt bé, l'equip està bé i està amb moltes ganes. Si hi ha un jugador amb experiència en play-offs és José Lu. El davanter ha aconseguit pujar en 4 ocasions i ara busca el repòquer. L'extremeny pensa que la seva experiència pot ser útil per als seus companys. Sí, bueno, yo desde que he llegado, bueno, pues intento sobre todo eso, aconsejar a los más, bueno, pues a los más jóvenes sobre todo, ¿no? Creo que ahora, como te digo, ya ha llegado lo que todos queríamos y no se nos puede escapar de las manos. I per acabar la factoria no ens oblidem del nostre equip femení, que diumenge passat va posar el punt i final a la seva temporada. El tècnic blanquiblau, Joan Bacardí, considera que les sensacions han estat més positives que la classificació final. Crec que al final l'equip no ha estat cap jornada en zona de descens, s'ha millorat respecte a la temporada passada en quasi tots els aspectes. Al nivell classificatori no, hem estat un lloc per sota, però crec que tot el més, puntuació a nivell de gols en contra, la imatge que ha donat l'equip durant pràcticament tota la Lliga ha sigut molt bona i positiva. Sí que m'hagués agradat estar més a dalt, però al final aquesta Lliga ha sigut molt competitiva, tots els equips s'han reforçat molt bé i al final doncs, bueno, estem en el lloc on crec que hauríem d'haver estat. Pericos, aquest diumenge esteu molt atents a les nostres xarxes socials. Us informarem de les evolucions de l'Espanyol B a Santiago de Compostela i si voleu veure el partit per televisió ho podreu fer a BTV o a Esports 3. Molta sort, equip! Endavant!